següent vídeo està patrocinat per thehangingbook.com, on, si entren en aquesta pàgina web, poden descobrir un nou tipus de llibre, que és un hanging book, o el llibre que es penja. Aquest tipus de llibre que serveixen amb un marc, estoig, marc, i alhora amb uns forats darrere, que permet els llibres il·lustrats, i òbviament també amb el seu text, introduir-los en aquest marc estoig, de tal manera que després es poden penjar, ja siguin fotografies o il·lustracions verticals, com també, a veure si trobem alguna, fotografies horitzontals. En aquest cas buscarem el forat aquest i despengem, quan ens hem cansat de veure el llibre, per exemple, sobre Viena, i penjaríem un altre llibre sobre el modernisme català. En aquest capítol cobrim un dels indrets més concorreguts per barcelonins i visitants, sobretot a l'època preolímpica. Era com dels 2-3 llocs més visitats. La gent venia a Barcelona, baixava la Rambla, pujava les escales mecàniques del Corte Inglés, potser agafava unes golondrines, veia el monument de Colón i doncs feia un cafè o menjava a la plaça Reial. En posterioritat, l'oferta comercial i turística en general, monumental, s'ha conegut més, s'ha diversificat, però encara per la seva situació tan central, al costat del port antic, al costat de les Rambles, encara realment és un dels llocs més encantadors de Barcelona. I és una mostra de l'urbanisme classicista, d'herència francesa, com als voltants del Louvre, o amb anterioritat, una plaça que va ser com un model que es va repetir molt, o copiar molt a tota Europa, Place des Vosges, que ja té aquesta regularitat dels arcs de mig punt i una planta doncs, quadrada o rectangular. Això es va propagar per tota Europa. I aquí a Barcelona, aquesta gran plaça que ara veuran, ara estem pel carrer Ferran, ens enfilem per carrer del Vidre, que encara són aquestes herències de l'urbanisme medieval, però hi ha carrer Ferran, com la gran plaça Reial, i mostra com aquesta Barcelona encara intramuros. Recordem que es van començar a desmantellar les muralles medievals cap al 1854, però abans ja intentaven guanyar més espai on hi havia hagut cementiris i també convents. I la plaça Reial, de fet, era el convent dels caputxins, de l'Orde dels Caputxins, que ja va ser víctima del primer embat de les forces, liberals, revolucionàries, modernitzadores, a fi de comptes, perquè tots aquests convents, tant a les ciutats com al camp, era el que s'anomenaven les mans mortes. Tenien molt de terreny, però no produïen. Només pregaven i potser tenien algun hortet, però realment amb el nou modus de producció industrial, nou modus de finançament i de contractació capitalista, doncs es necessitava no només grans extensions a la vora del riu, per exemple, per fer colònies industrials, sinó també les ciutats per fer fàbriques i posar la corresponent xemeneia, etc. I es va començar a guanyar terreny desamortitzant, el que s'ha anomenat desamortitzacions de Mendizábal i després Madoz, que bàsicament van posar a pública subhasta el terreny que abans havia sigut dels caputxins, dels franciscans, dels carmelites descalços, etc. Una primera bullanga cap al 1822, bullanga vol dir com una mena de revolta, tumult, que la gent entrava, les masses entraven als convents, esglésies i les cremaven, i es barallaven o lluitaven amb les forces de l'ordre, i això ja va ser com un primer avís, i després es va, com legalitzar la pressa d'aquest terreny que havia sigut els caputxins cap al 1835, amb la primera desamortització de Mendizábal, i ja es van començar les obres per fer una gran plaça pública porxada, per tant, espai com mig interior i interior, on ara hi ha els restaurants, i un gran espai interior per l'intercanvi comercial i cívic de la gent de Barcelona, que ja, òbviament, també estava creixent la població, tot i que encara estava dins les muralles, ja no tenia com uns
50.000 habitants, ja s'havia triplicat o quadriplicat, ja arribava a uns 200.000, 300.000, fet que va provocar la necessitat de desmantellar les muralles i ja guanyar encara més espai fora de les muralles. I bé, ara començarem ja una descripció més detallada després d'aquest context històric, polític, de per què aquí es va fer una plaça on hi havia hagut un convent, de les característiques més remarcables a nivell arquitectònic estètic. És una obra de Francesc Daniel Molina, que va trigar com uns 10 anys en completar-la, tot amb bona pedra de Montjuïc, com era tradició a Barcelona gairebé des de l'època romana, tot i que aquí també ja es comença a arrebossar les superfícies, diferents colors, amb estucs, però sí que predomina la pedra de Montjuïc, tot i que ja comença a incorporar-se una nova línia, una nova estètica, que aquí doncs mai s'havia propagat molt, com són els arcs de mig punt, d'arrel clàssica, aquesta cornisa plana amb les petites mènsules i sobretot tot el conjunt, no només de la plaça en si, sinó dels accessos laterals que donen a carrer Ferran i després a la Rambla, inclús a carrer Escudellers, per la seva regularitat. Carrers d'accés relativament amples, rectilinis, no d'un perfil sinuós com estret, corbat, i també, com comentaven, els arcs de mig punt, que seria doncs, aquest classicisme que ja venia des de l'època del Renaixement, que aquí a Catalunya, tant el Renaixement, manierisme, barroc, va ser bastant escàs, però sí que en aquesta època comença una remuntada econòmica a Barcelona, després de l'època tardomedieval, que havia sigut un gran empori comercial, doncs sí que llavors se comença a agafar aquest classicisme que mai s'havia desenvolupat a Barcelona, excepte potser per la llotja, en un estil força pur, neoclàssic, i també la part exterior, perquè la interior és gòtica, i també en algun palau de la Rambla, com el Palau Moja. I bé, veiem aquestes voltes bufades, que realment també és com la intersecció de dos voltes de canó. També veiem aquests detalls als capitells o a la imposta dels pilars, que ja donen a la plaça, aquestes ratlletes i aquesta mena de petit fris, que això ve dels ordres clàssics, de com es culminaven les columnes jòniques i les dòriques i les corínties. Per tant, aquesta modernització d'estils que ja venen des de l'època grega, romana, i sobretot la regularitat. No una finestra aquí, l'altra allà, un portal aquí, l'altre allà, sinó tot simètric i regular. Encara es conserva mobiliari o part del mobiliari, com aquest quiosc d'entrada, algunes de les bústies, els balconets. També podem veure en l'entresòl aquests balconets empotrats de ferro colat, motius florals que ja es desmarquen del classicisme, serien més com d'herència barroca, i recordem aquest estil que és el que va precedir a l'esclat arquitectònic i la festa estètica que va suposar ja el modernisme. Veiem aquí com ret en homenatge a un dels impulsors, el segon impulsor d'aquesta modernització urbana, no només de Barcelona, sinó de moltes ciutats també a Espanya, perquè va agafar terres o solars que eren de l'església, sobretot de les ordres, no tant dels bisbats, i ho va donar doncs, perquè els capitalistes ho compressin o els ajuntaments fessin també places perquè la gent anés aquí a comprar un mercadillo o a intercanviar xapes de cava o taps de cervesa o el col·leccionisme de segells. Bé, tota la plaça està organitzada amb 4 ales, un rectangle o és un rectangle, i cadascuna de les ales està dividida en 3 cossos horitzontals. Aquí podem veure la planta baixa, són aquests porxos, amb aquests pilars quadrats, òbviament, i després lligats amb l'arc de mig punt. Al centre de la clau de volta o la clau de l'arc penja un fanal
de tal manera que li dona aquesta simetria a les finestres, a la planta primera i segona, que estan just damunt, que estan lligades aquestes dues plantes, primera i segona, per l'ordre gegant. Aquesta pilastra coríntia, que és una manera elegant de lligar les dues plantes, i a sobre hi ha una tercera planta separada per les inferiors amb una cornisa força prominent. La tercera planta no té balcó, com poden veure, per diferenciar-ho, per crear aquest dinamisme, i en comptes d'acabar-ho pla, s'acaba amb una balaustrada, que són com aquests balcons de pedra. En cadascuna dels accessos a la Rambla, aquesta ala, que dona la Rambla, està separada i està diferenciada a la part central amb una mena de pavelló que sobresurt respecte a l'ala. Bé, un dels elements més monumentals, juntament amb les palmeres, que també marca que tot això també va ser possible gràcies a les últimes colònies, de les quals Catalunya es va afavorir molt, perquè amb aquesta entrada de Catalunya i la seva capital, Barcelona, en el capitalisme, primer amb el comerç i després amb la indústria, sobretot cotonera, com hi havia aquests mercats protegits, que cap altre país podia exportar ja coses, perquè si no cobraven un arancel molt elevat, els productes catalans es podien col·locar molt fàcilment, i fins i tot, quan abans hi havia més colònies, també la Marina Mercant Catalana va saber arribar a tots aquests mercats de l'Argentina, de Venezuela i també els últims mercats molt rics com van ser el cubà. I d'alguna manera aquí es pot copsar aquest indianisme o aquest americanisme que ho podem veure amb les palmeres, i també més tard veurem un gran medalló que corona un dels pavellons d'accés a la Rambla, que hi ha uns nens així com amb plomalls indis i amb motius indians d'Amèrica, i és una manera de dir, mireu el que estem fent, aquesta modernització de Barcelona com si fos una plaça de París, gràcies al comerç amb Amèrica. Primer, la riquesa va venir del comerç, i després aquests grans comerciants que també, a part d'exportar o importar tabac, cacau o ron, també val a dir, s'ha de recordar que algun d'ells van ser negrers, no? Traficaven amb esclaus, i tot això va enriquir la ciutat, i després a la següent generació d'aquests grans comerciants ja van ser els que van començar a invertir en indústria. I la història de la nissaga dels Güell és bona prova d'això que estem dient, de primer l'etapa de comerciants que van enriquir-se, i després, amb l'excedent que van guanyar, ja els seus fills ho van invertir en indústria. Joan Güell, un gran indià, i al tornar a Barcelona ja va començar amb alguna fàbrica, al Vapor Vell, que estava a Sants, on està l'estació de Sants, que ara hi ha un parc, i després el seu fill Eusebi Güell, tan famós com a mecenes de Gaudí, ja sí que es va especialitzar en la gran indústria, fent fàbriques de cotó, fins i tot de ciment pel Pirineu. Bé, juntament amb les palmeres i uns fanals relativament clàssics i normals, i uns altres ben originals de Gaudí, l'altre element monumental, junt amb la mateixa arquitectura que serveix de marc per tot aquest gran buit, és aquesta font de la Casa d'Orent. Era com una foneria, però no per fer simples bigues per construir mercats o vies de tren, sinó una foneria artística, que encarregava a famosos artistes Tres Gràcies o mascarons pels ponts o diferents elements artístics, i després ho feia en sèrie, i avui en dia des d'Edimburg fins a Sevilla, aquí a Barcelona, o probablement, sobretot a França, a París, hi ha un munt de fons que van sortir de la foneria d'aquest artista industrial que es deia Durén. Veiem entre els mascarons també com aquest de forma ovalada, com si fos el típic fris jònic, que es diu ou i dard. També a baix, la base, hi ha aquests festons, com aquests tronxos
de, de fulles, de llorer, les mateixes tres gràcies. Això seria l'estil Belles Arts, l'estil Belles Arts que es va desenvolupar a França a l'època ja postnapoleònica o del seu net, Napoleó III. I allà dalt veiem aquests indis que estan suportant doncs, un escut d'armes de la corona d'Espanya, probablement, amb també uns medallons a la part baixa de grans conqueridors, que si Magallanes, que si Elcano, grans exploradors, com dient, gràcies al contacte amb Amèrica, tots nosaltres n'hem tret profit de tot plegat. I ara també podem fer una comparativa entre el que era un bon delineant que feia aquests fanals macos i elegants, els de darrere, o aquí a mà dreta ara mateix, i un altre artista que deia per què fer sempre el mateix, no? Anem a intentar innovar. Tot i que encara amb un estil vuitcentista, amb aquestes formes que veuen del classicisme i que no incorporen encara la corba lliure i ondulant tan típica del modernisme, però tot i que és vuitcentista, com aquest classicisme lliure i una mica colorit, ho podem veure a cadascuna de les sales de la plaça, també s'ha anomenat estil isabelí, aquest tipus de classicisme lleuger i afrancesat, de la manera que es va desenvolupar a Espanya s'ha anomenat isabelí perquè hi havia la reina Isabel i juntament amb aquests elements clàssics com seria l'art de mig punt i algun detall de les mènsules o dels capitells com clàssics, sí que l'arrebossat de color, vermells, color pistatxo, li dona aquesta particularitat que s'ha anomenat isabelí. Bé, hi ha una base com triangular, tallada en els vèrtexs, de tal manera que és com si fos un hexàgon, i després s'encasta tota aquesta estructura de bronze, que és com un cilindre que es va aprimant a la part alta. Aquí veiem una simplificació de la fulla de llorer i com s'està d'alguna manera prefigurant el modernisme, perquè sí que ja veiem entre fulla d'heura i fulla d'heura veiem com aquesta mena de corba o ondulació, tot i que encara no és la gran protagonista. Aquí són formes com més mecàniques i més anguloses, com podem veure en la mena de canelobre que és aquest fanal. A la part de dalt d'aquest con tan allargat reposen doncs, fins a 6 braços. 6 braços però com a 2 nivells. I no són gens corbats i forma doncs, de circell o de cop de fuet són formes anguloses, però sí que ja podem veure en aquesta obra de joventut de Gaudí, cap al 1883, com ja dintre del que seria l'estètica noucentista ja està mostrant la seva originalitat. L'escut de Barcelona i a dalt un casc i una serp, un casc amb ales, que són els símbols de Mercuri. En aquesta època es van començar a fer moltes escultures del Mercuri, o als balcons també, caduceus, que és com una mena de bastó que tenia, també amb una serp entremig, perquè Mercuri, Hermes, és el déu del comerç. I era una manera doncs, de dir gràcies a l'esperit, al geni que ve d'Hermes, que ve de Mercuri, doncs Barcelona està tan cofoia i està convertint-se en una gran metròpolis. També veiem l'alternància entre balcó sortint i balcó més empotrat. I la diferència també entre els balcons superiors i els balcons inferiors, a la part diguem que dona allà al fons, també hi ha com una projecció de l'arc que dona a la plaça. Tot està separat per aquests compartiments que emulen els compartiments entre columna i columna que també trobem en un claustre. I de fet, molt encertadament, l'arquitecte francès Daniel Molina, que va fer aquesta obra entre el 1848 i el 1860, doncs va desmantellar totalment el convent, però sí que es va quedar amb la idea de 4 ales connectades
amb un claustre. Però, òbviament, això és un claustre cívic i no és un claustre religiós. De ben segur el convent era força més petit, hauria de ser com un quart d'aquesta plaça o el claustre, i després tota l'altra resta era el que seria església i també horts privats que acostumaven a tenir les diferents ordres. I bé, la plaça està connectada a la Rambla per aquesta gran obertura, que seria doncs, com l'eix central i el portal més monumental. També aquí és la connexió amb carrer Escudellers, on a l'època mitjana doncs, hi havia els que es dedicaven a fer grans pots de terrissa. I també aquí tenim una petita joia, que és el passatge Bacardi, que també recorda la importància d'aquests emprenedors, no? En aquest cas, el que va fer la fàbrica famosa de Puerto Rico, no? De Cuba, Faustino Bacardi, que era un noi que venia de Sitges. I aquesta petita joia de l'urbanisme de mitjans del segle XIX, que era fer passatges, que era com entremig entre l'obertura pública d'un carrer normal i hi ha un pati interior. S'ha conservat el paviment i bé, molt interessant. També ara està tancat, però normalment està obert fins a les 10 o fins a les 8 i és una petita joia d'aquestes de la Barcelona vuitcentista més pura.